Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent i seguim en la sèrie del guitarró. Anem a veure avui la malaguenya. La malaguenya és un dels estils més, diguem, per dir d'alguna forma, més representatius del sud d'Alacant. Anem a veure-la per parts i començarem en un tono, soles, tono de mi, la malaguenya per mi. La malaguenya té dos parts diferencials. Ara havíem vist la jota i el fandango, els dos sempre se repeteix exactament el mateix esquema, mateixa progressió d'acorde. En la malaguenya no, té dos parts diferencials. Una que seria la part de l'estribillo o passeillo, com també se li coneix, i luego la part de la copla, que és on entra el cantaor a cantar. Les dos s'acompanyen en acords diferents. Anem a veure primer la part del passeillo, que en aquest cas, com no fa una malaguenya per mi, portaria els acords de mi sèptima i fa major, que seria com el do major de la guitarra. Aquí, aquí i aquí. En aquests dos acords fem la part del passeillo, de l'estribillo de la malaguenya. I la mà dreta, dalt i baix. Un abanico, com hem vist també en l'anterior vídeo. I això és important, la part de l'estribillo del passeillo són els dos acords i cada acord són sis temps. Seria com en el fandango de Colo Partida, que cada frase porta sis temps. Així aniríem fent el passeillo fins que entre el cantaor. I ja quan entra el cantaor hem de passar a la copla. La copla porta els següents acords. Do major, que el faríem com el sol de la guitarra. Fa major, que ja l'hem vist, que és com el do major de la guitarra. Do, altra volta, que és com el sol de la guitarra. Sol major, que és com el re de la guitarra. Do, altra volta tornaríem al do, que és com el sol de la guitarra. Fa, que és com el do de la guitarra. I d'ahí al mi, altra volta, i així el començament d'un altre passeillo. Anem a veure més tranquil·lament la part de la copla. Quan entra el cantaor, depenent de l'estil, però el més normal i el més comú és que entre, com nosaltres estem fent el passeillo, entrarà a cantar al final de la part del mi. Faríem el fa del passeillo, els seus sis temps, i d'ahir ja passaríem al do. El do són 12 temps, el fa 12 temps, el do 12 temps, el sol 12 temps, el do, este do, serien 6 temps, i eixe fa altres 6 temps. L'última frase, totes les frases són de 12 temps, 12 temps per acord, en la copla. Però l'última frase, aquests 12 temps se parteixen i són 6 temps en un acord i 6 temps en l'altre. La copla té 6 frases, són 6 frases, 6 terços, que se diu. Si utilitzem termes flamencos o del cant d'estil, a cada frase se li diu terç.
Entonces hem dit que cada frase té 12 temps per compàs i la última, la que faria 6, té 12 però partits. 6 en do i 6 en fa. Anem a veure. El mi per a fer el passeillo. Anem a fer les dues parts, o sigui, com seria una malaguenya, passeillo i copla. La copla. Així continuaria tota la malaguenya. Passeillo, copla, passeillo, copla, passeillo, copla. I acabaria en una copla de despedida. Els finals ja els veurem més avant. Ara de moment no mos preocupem demasiado. Bé, això ha sigut tot per avui i com sempre espero que us hagi agradat. Gràcies.